Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Avui veurem paraules, frases i preguntes clau per interactuar en una botiga de roba o de calçat. Vinga, va, que anem de compres. Comencem amb l'expressió més important de tot el vídeo. Fer o donar una ullada, o fer o donar un cop d'ull. Per què és tan important aquesta expressió? Perquè en cap lloc està escrit que entrem en una botiga a comprar. No necessàriament sempre comprarem alguna cosa. La majoria de cops entrem només per fer una ullada o un cop d'ull. Quan entrem en una botiga, un dependent o una dependenta normalment ens preguntarà: puc ajudar-te? O puc ajudar-lo? I jo sempre responc: gràcies, només estic fent una ullada. O gràcies, només estic fent un cop d'ull. Significa que, de moment, només estic mirant els productes exposats. En una sabateria podem emprovar-nos unes botes, unes sabates o unes bambes. Les bambes són les sabates esportives, les zapatilles deportives o los tenis. Per les sabates en general parlem de número de peu i per la roba parlem de talles. Si et vols emprovar unes sabates, has de demanar, doncs, el peu que calces, del verb calçar. Et deixaré per aquí sota, a la caixa de descripció, un enllaç amb la conjugació del verb calçar. Per exemple, calço un 39 o calço un 40. O també pots fer servir el verb gastar, en el sentit d'usar habitualment una cosa. Per exemple, gasto un 39 o gasto un 40. Quin peu calces? Calço un 40. O et regalo les botes. Quin peu gastes? Gasto un 40. Per la roba, les talles també poden ser un número. Per exemple, en els pantalons pot ser la talla 40, 42, 44, etc. I per la part de dalt, les samarretes, dessuadores, jerseis, habitualment venen amb lletres. La talla S, la talla M, la talla L, la talla XL. Per demanar una talla concreta pots dir: faig una talla XL. O faig servir una talla XL, amb el verb fer. També pots utilitzar el verb gastar com fem amb les sabates. Per exemple, gasto una talla L, gasto una talla M. Per exemple, quina talla fas? Faig servir la talla S. O quina talla gastes? Gasto la talla S. A les botigues on podem emprovar-nos la roba? En els emprovadors. Aquest petit espai amb un mirall, una cortineta o una petita porta que serveix per emprovar-nos la roba abans de comprar-la. Quan som a l'emprovador és el moment per veure com ens queda la roba. Per exemple, la camisa em queda bé, em queda malament, em queda estreta, em queda gran, o els pantalons em queden bé, em queden malament, em queden estrets, em queden llargs, etc. De la mateixa manera que fem servir el verb quedar, podem fer servir el verb anar. Per exemple, les bambes em van petites, o les bambes em van grans, o les bambes em van estretes, o la camisa em va gran, o la camisa em va petita, la camisa em va estreta, o la camisa em va enorme. Òbviament, si a l'emprovador ens adonem que la talla no és la correcta, sempre podem preguntar als dependents: tens una talla més gran? O tens una talla més petita?
o tens un número més gran, tens un número més petit. Si necessitem una segona opinió sobre la roba que ens estem emprovant, podem preguntar com em queda, o com em queden, com em queda la camisa, o com em queden els pantalons. Trobem informació sobre el preu i la talla a les etiquetes. Si no apareix el preu, sempre podem preguntar a un dependent o dependenta: quant val? Quant costa aquesta camisa? O quant valen? Quant costen aquestes sabates? Si al final decidim comprar alguna cosa, hem d'anar a la caixa a pagar. Podem pagar en efectiu, bitllets i monedes, o podem pagar amb targeta, diners de plàstic. Aquí ja vosaltres mateixos. I si la compra que fas és per fer un regal, pots fer servir el verb embolicar, envolver, preguntant a la caixa: m'ho pots embolicar per regal? O m'ho pot embolicar per regal? Bé, aquests han estat els consells d'avui. Espero que arribis folgadament a final de mes si vas de compres. I ja ho saps, si t'ha servit o ha agradat el vídeo, ditet amunt i ens veiem aviat.